Doncs ara també és moment d'anar fins a Tarragona per parlar de cultura, perquè avui entrevistem Maria Glòria Oliver, que és directora del Caixa Fòrum de Tarragona. Benvinguda a Carrer Major. Moltes gràcies, Gemma. Teníem moltes ganes d'aquesta entrevista, eh? L'hem vingut arrossegant de fa bastant i per fi us tenim aquí amb nosaltres. Benvinguda. Sí, sí, contents de compartir aquesta estona amb els montblanquins i montblanquines i doncs, de tenir l'oportunitat d'acostar-vos una miqueta, no?, a tot el que pot oferir Caixa Fòrum a tot aquest territori tarragoní, evidentment. Exacte. Caixa Fòrum Tarragona es va instal·lar l'any 2008. Per tant, ja fa 14 anys que sou en aquest edifici emblemàtic neoclàssic del carrer Colom, no? Exacte. Ha estat tota una trajectòria, no?, que doncs, aquest edifici ha passat per diferents moments. Doncs, al voltant de la societat ha anat regenerant-se i oferint doncs, diferents aspectes en cada moment, no? el que necessitava. Vull dir, va ser una escola de Santa Madrona, després va passar a ser una biblioteca, després es va transformar en el Centre Cultural i Social, que va ser una mica l'antecessor del que seria el Caixa Fòrum, per arribar doncs, a dia d'avui, des d'aquest any 2008, com bé deies, a formar part d'aquesta xarxa de centres Caixa Fòrum, doncs que ja són 10 els que tenim doncs, en tot el territori espanyol, exacte. M'imagino que devia ser molt esperat, no? Perquè els que som d'altres comarques, anar al Caixa Fòrum sempre ha sigut doncs, una festa. Per tant, aquí que les comarques de Tarragona també poguéssiu tenir aquesta oferta cultural, artística, no? Doncs com va ser la rebuda i com valoraria aquesta trajectòria, aquests, com dèiem, 14 anys de ser instal·lats aquí a Tarragona? Bé, doncs els començaments, tot i que jo no els vaig poder compartir perquè doncs, fa relativament pocs anys que estic aquí en el centre, sí que podem dir que des dels seus inicis va ser un centre que de seguida va convertir-se en un referent cultural en la ciutat i en el propi territori. Com bé deies, a l'abast de gent d'arreu, perquè doncs, són molts els visitants que també són de les comarques, però també de tot el territori espanyol i moltíssim turisme durant l'estiu. Per tant, ens hem convertit doncs, en un centre de trobada, d'intercanvi, on doncs, a través no, de les exposicions i de totes les activitats que s'ofereixen, que són moltes, molt eclèctiques, molt variades. Jo diria que l'èxit rau en que doncs, aquesta oferta és molt assequible per a tots tipus de públics, perquè doncs, té una finalitat i un objectiu molt divulgatiu i que doncs, el que vol promocionar és doncs, posar a l'abast de tothom coneixements perquè podem afavorir no, el pensament crític, puguem aprendre, però també puguem divertir-nos, puguem interactuar mentre estem aquí i tot en un conjunt no? el que ofereix doncs, és la voluntat d'apropar la cultura i, com no, de proporcionar el progrés a les persones i a la societat. Per tant, Caixa Fòrum jo crec que ha estat molt ben rebut. Estem molt contents de l'acollida que ens fan doncs, tots els nostres visitants i bé, doncs, veure doncs, que en uns moments tan difícils com els que hem passat en aquests anys de pandèmia, doncs, la gent ha continuat venint amb moltíssimes ganes i moltíssima il·lusió i això doncs, ens esperona no? a continuar treballant doncs, per apropar la cultura i la ciència a tota la ciutadania. Com deia, les propostes de Caixa Fòrum Tarragona són eclèctiques, molt variades, per molts tipus de públic i avui, que ara tot just som a mitjans de novembre, agafant aquest tram final doncs, de l'any, també ens agradaria fer un repàs a aquestes exposicions que no ens podem perdre perquè el 2023 potser algunes ja no hi seran. Llavors, m'agradaria que parléssim d'aquesta que va començar el 14 de setembre i que sí que hi serà fins al febrer, no? La de dins i fora del mirall. De què va aquesta exposició? Bé, doncs és una exposició, la veritat, una mica sorprenent. És una proposta molt, molt imaginativa perquè doncs, posa com a centre d'element museogràfic, en aquest cas el mirall, no? Aquest objecte no? tan quotidià, però que a través d'aquesta exposició doncs, ens fa doncs, conèixer
d'una banda, doncs, tot allò que s'amaga, no?, darrere de la ciència, en aquest cas de la física, de les matemàtiques, com funciona el mirall, i després una segona part que el que ens demostra, doncs, és les grans qualitats, no?, d'aquests objectes en la nostra vida quotidiana, que ens han permès, doncs, poder, a nivell de ciència, doncs, permetre tants avenços i tants coneixements, no? Tot això es fa a través d'un recorregut, doncs, bastant sorprenent, doncs, molt interactiu, que això agrada moltíssim al públic. En aquest cas és quasi bé, doncs, necessari tocar i testejar totes les experiències que podem descobrir i, doncs, fer, doncs, aquesta visió una miqueta del que hi ha dins i fora del mirall, conèixer, doncs, això, no?, totes les possibilitats que ens ofereixen a nivell de ciència, però també a nivell molt quotidiana. I potser també ens acabaria fent una reflexió de que, bé, la realitat a vegades no és tot allò que ens sembla veure, no? I això potser podem establir un paral·lelisme amb fins i tot, no?, amb les imatges que d'un mateix volem donar a dia d'avui, per exemple, no?, cosa tan normal a les xarxes socials. Per tant, també té una lectura des del punt de vista humanístic, no?, que una miqueta podríem dir que totes les exposicions pretenen tenir aquesta transversalitat de portar cultura, de portar ciència i també d'un llenguatge humanístic, no?, que ens porta una miqueta a tocar doncs, moltes temàtiques i molt diferents. Aquesta seria, com bé deies, aquesta primera exposició de temporada i ja, doncs, per avançar-nos una miqueta al que vindrà, perquè serà ja dintre de poc, el mes de març, crec que també serà una molt bona, doncs, proposta, és la dels cartells modernistes, on podrem també gaudir d'una exposició magnífica de com se va viure l'eclosió del cartell artístic al 1900, no?, a la volta entre segles, com va néixer com un element de primera publicitat, no?, i com ha esdevingut, no?, doncs, una obra d'art, no? Podrem tenir, doncs, la possibilitat de veure obres inèdites d'artistes com Steinlen, Mucha, Ramon Casas, etc., no? O sigui, això ja diem, no? Són dues ofertes totalment diferents, però que, doncs, garanteixen, no?, que la majoria dels públics puguin trobar en aquestes propostes el seu encaix i les seves preferències. Mm-hmm. Aquesta de miralls, volia preguntar-vos si aquestes exposicions són itinerants, si se'n van a aquests altres 10 centres CaixaForums que teniu, ha anat voltant, ja havia estat a altres llocs? Sí, el procés que fa, doncs, a la xarxa CaixaForum és, doncs, precisament plantejar una sèrie d'exposicions que van itinerant pels diferents centres. No sempre totes passaran pels mateixos centres, però sí que, doncs, tindran recorreguts, perquè mai una exposició es crea per un únic centre, no? Imagineu-vos que hi ha exposicions de gran pes perquè es fan amb aliances, doncs, amb museus com el British, com la Cinémathèque Francesa, etc., que estableixen un marc de col·laboració per tal que aquella exposició, un cop feta, confeccionada, doncs, pugui ser, doncs, itinerada i presentada a diferents ciutats. En aquest cas, Miralls és una exposició que neix de producció pròpia, és a dir, neix a Cosmo Caixa, però que compta també amb l'assessorament del Museu de les Matemàtiques de Catalunya i també el Centre de Ciències Fotòniques. Va néixer aquí a Cosmo Caixa i després va estar en dos CaixaForums de Sevilla i Saragossa, però ara és quan comença l'itinerari per Catalunya, el que són els CaixaForums catalans, començant ara, doncs, aquí a Tarragona, després també es podrà veure a Lleida, probablement, doncs, també el de Girona, etc., no? O sigui que sí que farà, doncs, aquesta itinerància, aquest recorregut. Mm-hmm. Igual que comentaves que hi ha com aquesta reflexió, no?, des del punt de vista matemàtic, més de la física quàntica, sempre hi ha com aquesta mirada més científica, després aquesta més humanista, no?, de reflexió, i no m'agradaria deixar de comentar que també hi ha aquesta picada d'ullet a l'Alícia del País de les Meravelles, no? Exacte, és el fil conductor, és el que doncs, convida una miqueta a travessar aquesta porta que una mica ens recorda, no?, doncs, el conte de Lewis Carroll i, de fet, durant el recorregut en aquesta exposició ens trobarem referències
doncs, també a pel·lícules que han tingut doncs, els miralls com a part no? de la seva essència i doncs, fer sempre aquest recorregut artístic en el que podem trobar doncs, també no? pinzellades doncs, que no són totes científiques, no? sinó que dèiem sempre que es barreja molt la cultura, la ciència i la humanitat. Mm-hmm. I m'ha deixat molt intrigada aquest calidoscopi construït a escala humana. Això és un dels must que no es poden perdre, és un dels atractius? Sí, aquest és, sens dubte, l'atractiu més sorprenent, per així dir-ho, perquè, doncs, com bé deies, no, et dona la sensació d'estar passant per un túnel del temps en el que doncs, aquest calidoscopi no, ens reflecteix quasi bé de forma infinita i doncs, bé, és tota una aventura. Hi ha gent fins i tot no, que ui, li fa doncs, una miqueta de cosa passar. Fins i tot això està previst perquè hi ha una sortida alternativa. Hi ha persona que és sensible a la sensació de buit, que és el que ens dona aquest calidoscopi, i és el que justament ens fa travessar aquests dos àmbits de l'exposició, de passar del que dèiem abans, del que hi ha dintre del mirall, cap al mirall quan ja treballa en relació a la llum. No? I, per tant, aquest mm-hmm. calidoscopi és el passadís que doncs, tothom no deixa de fer-se un bon selfie perquè la veritat és espectacular. Quant temps trigueu a produir? No? Tot el que és una producció, ara estava pensant, no? entre que és una producció pròpia, que hi ha hagut tot aquest assessorament d'entesos en el tema, quant de temps es pot trigar a fer una exposició d'aquestes dimensions? No? Bé, són anys els que es tarden en produir les exposicions, perquè, com bé dèiem, no? sempre doncs, es fan en col·laboració doncs, amb entitats, amb altres museus, amb equips tècnics. Per tant, hi ha tot un procés d'estudi, de preparació, de planificació, de recollides de materials, de continguts, i després, no cal dir-ho, no? segons quines exposicions, doncs, tot el que és el trasllat, la cura de les obres, etcètera, etcètera, doncs és un procés altament complex que això doncs, es porta directament des d'una àrea d'exposicions que es dedica exclusivament a fer aquesta producció i disseny de les exposicions i nosaltres entrem en joc quan les rebem al centre, on doncs, es produeix el muntatge, un muntatge que en aquest cas Miralls ha estat molt complex perquè doncs, hi ha molts elements expositius i ben bé doncs, hem estat quasi més de 3 setmanes no?, transformant la sala d'exposicions perquè, com sempre diu tothom, no?, quan cada exposició que comença quasi et sorprèn perquè dius estic en un altre museu, en un altre espai. No? I això fa que doncs, també no deixi de ser doncs, altament positiu no? perquè doncs, la gent de vegades ja només ve a Caixa Fòrum a veure quina exposició i què ens aporta i quant diferent és una de l'altra. I això també doncs, creiem que és una part doncs, molt enriquidora que ens dona doncs, aquesta part positiva. I tant que sí. I dins d'aquestes activitats paral·leles a l'exposició, la propera cita seria el diumenge 27 a 11:45 del matí, que és una conferència participativa, no? A partir de 8 anys està indicada, que la fa el catedràtic de Física i Química i divulgador de física, que ha sigut assessor vostre, no? Com dèiem, dins d'aquests assessors que han col·laborat a l'exposició Miralls, Jorge Barrio Gómez. Fes-nos un petit avançament d'aquesta conferència. Bé, doncs, com bé deies, totes les exposicions porten no, al seu voltant un conjunt d'activitats paral·leles que el que volen és doncs, continuar aprofundint en allò que la mostra ja de per si ens desperta i ens ensenya. I en aquest cas, doncs, bé, les visites guiades, en aquest cas per la família, doncs, ja ens plantegen una sèrie de descobertes a la pròpia exposició, però el que farà aquesta conferència familiar és fer-ho en un format una mica més doncs, quasi participatiu, perquè no serà una conferència a l'ús, serà una conferència ben bé taller, en la que doncs, la família, i diem la família perquè les activitats familiars no es dirigeixen als nens ni als adults, es dirigeixen a un públic no? heterogènic com és la família, diferents edats, diferents continguts, etc. I doncs, el que voldran és acabar d'explicar aquests processos que hem descobert, aquestes descobertes, doncs, en un espai doncs, una miqueta més proper, com serà un auditori, com serà un escenari que tindrà doncs,
elements que ja podrem també doncs, interactuar i doncs, creiem que és una manera també de cara als més joves a que s'habituïn no? El fet de començar doncs, a assistir a espais d'escolta doncs, que a la vegada aprenguin però que també es diverteixin. No? Això és una miqueta també la voluntat de totes les activitats familiars, de compartir espais d'aprenentatge doncs, amb la família. No? I doncs bé, jo crec que aquí la diversió i l'aprenentatge, en aquest cas, estan assegurats. És evident que CaixaForum posa molt l'ull a què està passant, perquè també trobem aquest taller de slime, no? Diu fluid meravellós o moc fastigós, un taller que va tenir lloc el 5 de novembre, però que tornarà a tenir una segona edició el dia 4 de desembre. Com és que l'slime arriba a CaixaForum? Què hi passa? Què fan? En fan? Sí, els tallers familiars de ciència són un èxit rotund. Per què? Perquè doncs, la veritat és que ofereixen doncs, en un espai molt còmode, molt tranquil, doncs, una diversitat d'aprenentatges i d'experimentació que de vegades no es poden fer a casa o fins i tot no es poden fer en segons quines aules. I bé, l'slime és quelcom no? que ens fa gràcia fins i tot als grans, no? I doncs aquí poder doncs, convertir-se no? Una miqueta en investigador per un moment i manipular doncs, tots aquests elements que acabaran produint no? aquesta substància tan fastigosa però a la vegada tan, no? tan atractiva. Exacte, doncs això doncs, encanta els nens i doncs, després fins i tot poden prendre la fórmula cap a casa i poden fer després les proves i podran continuar doncs, produint a casa seva. No? Però en general doncs, tot aquest tipus de tallers de ciència és el que dèiem, no? Són doncs, molt enriquidors perquè la voluntat de tots aquests tallers, evidentment, a part de la divulgació científica, és també una miqueta no? doncs, despertar vocacions científiques, no? despertar inquietuds en els nens i les nenes i doncs, bé, és una manera doncs, molt fàcil i molt divertida no? de començar una miqueta en aquesta parcel·la no? de la ciència que és de ben segur ho veiem perquè doncs, van creixent i van assistint a tallers doncs, no? d'altres categories i tal i doncs, bé, acaba sent doncs, sempre molt ben rebut i fins i tot no? les escoles doncs, utilitzen no? aquests tallers una miqueta per donar complement a activitats que s'estan portant a terme a les escoles i que tal vegada allà no disposen no? dels recursos o materials per posar-ho en pràctica. Doncs moltes gràcies, Maria Glòria. Gràcies, Maria Glòria Oliver, directora del CaixaForum de Tarragona. Gràcies per acompanyar-nos al carrer Major. Fins la propera. Fins la propera. Moltíssimes gràcies.